hem fet un esforç, tots fem un esforç, però aconseguim en definitiva arribar a un bon acord. Un bon acord que en primer terme suposa un increment superior al que s'ha produït els darrers dos anys, per tant un increment que arriba en aquest cas a l'1,3%, que la previsió és que serà un increment superior a l'IPC i per tant des d'aquest punt de vista entenem que l'esforç és important en el context pressupostari en el que ens trobem. És un acord en base al qual durant l'any 2017 destinarem 61,3 milions d'euros a la justícia gratuïta. Amb l'acord que arribem pel 2017 aconseguim situar-nos en el nivell de retribució de l'inici de la crisi. Es van produir unes retallades que amb l'acord per l'any 2017 volem revertir i creiem que aquesta és la direcció en la que hem de continuar treballant. En el context de l'Estat espanyol, els advocats i els procuradors catalans són aquells que estan més ben retribuïts en el torn d'ofici. De fet, els advocats i els procuradors catalans cobren un 30% més que la mitjana del conjunt de l'Estat. Des de l'advocacia catalana estem, evidentment, satisfets d'aquest esforç que fa el Departament de Justícia, un esforç important però també just, que dignifica la professió, però no sols dignifica la professió, sinó dignifica el justiciable, que és el més important de tots. En el cas dels procuradors és un reconeixement especialment a nosaltres que representació i també el ferm compromís que hem tingut sempre amb el Departament de Justícia per aconseguir cada dia una justícia que sigui molt més moderna que l'actual, aconseguir que totes les implantacions de noves tecnologies Catalunya sigui líder com s'està produint actualment, i això jo crec que la tasca dels procuradors en aquest cas és molt important.